Aprofite que plou poc al terrat de casa per fer el terrat d'avui. No han passat ni 365 dies que les nostres comarques han tornat a viure la sensació que suposa rebre un avís d'alerta, en aquesta ocasió amb molt de temps per davant, s'ha de dir, però que han originat mala gana i fins i tot desmais a les persones més sensibilitzades. Tot contrasta estrepitosament amb les declaracions del general de la reconstrucció, que han tornat a insultar les famílies afectades per la pèrdua de persones estimades, però també la intel·ligència col·lectiva. No tenen sensibilitat. I aquestes declaracions corroboren el sentiment castrense de desapego a la ciutadania. Gràcies que la nostra societat conscienciada continua demanant justícia, reparació i Mazón a la presó.